El nou Pla d'Acció Municipal de Tortosa inclou més de 400 actuacions amb un calendari realista i adaptat a l'economia. El govern de Tortosa ha presentat el pla este dilluns, una eina que marcarà el full de ruta del mandat, tot i que es tracta d'un document obert i flexible que permetria la incorporació de noves actuacions. Benvinguts a l'informatiu al dia. Territori Sénia, és dilluns 6 de novembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'únic propietari legal d'un edifici ocupat de Santa Bàrbara s'ha vist obligat a marxar de casa seva. El propietari va haver d'abandonar, donat que la companyia elèctrica va tallar la llum perquè els ocupes estaven enganxats a la línia general. Els pisos ocupats són propietat de la Sareb. Unida a la gent, continua la corrent. Aquest és el lema que donarà veu a la 45a edició de l'Aplec dels Ports. L'organització donava a conèixer aquest dissabte durant la primera festa Proaple que se celebrava a Palanques. 8 colles i més de 200 dimonis d'arreu del País Valencià, Catalunya, Aragó i el País Basc han omplert aquest cap de setmana de foc i de colors els carrers de la capital dels ports. La novena trobada de dimonis de Morella ha estat un any més tot un èxit. I en els esports parlem de la derrota de la Rapitenca davant l'Hospitalet 0-2 en un partit marcat per la polèmica arbitral. La Rapitenca segueix quart a la tercera federació. El govern de Tortosa inclou més de 400 accions al Pla d'Acció Municipal pel mandat 2023-2027. El document s'estructura en 4 eixos per a fer de Tortosa una ciutat per a les persones i més sostenible, dinamitzar l'economia i impulsar un govern transformador. El govern de Tortosa ja ha enllestit el Pla d'Acció Municipal per desenvolupar durant aquest mandat. Es tracta de l'instrument de planificació estratègica que marca el full de ruta a seguir fins al 2027 i que inclou un total de 409 accions estructurades en 4 grans eixos. Ciutat per a les persones, dinamització econòmica, espai urbà sostenible i govern transformador. És un pla d'actuació per a millorar la nostra ciutat, posant les persones al centre, fent que Tortosa sigui una ciutat per viure-hi, generadora de més oportunitats en tots els sentits i també pròspera des del punt de vista econòmic. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha remarcat que es tracta d'un calendari realista adaptat a la situació econòmica actual, que com tots i totes sabeu està marcada per la inflació, per la pujada molt important dels interessos bancaris a les famílies, però també a l'Ajuntament, per l'increment del cost de l'energia i també, en aquest sentit, ja sabeu que vam anunciar que més enllà de les ordenances fiscals s'han de racionalitzar i contenir el que és la despesa, prioritzant les actuacions més urgents i garantint la prestació dels serveis bàsics. De les més de 400 actuacions, destaca la construcció d'habitatge protegit i per a joves, la creació de llars d'infants municipals, l'ampliació de l'Auditori Felip Pedrell o una nova zona d'oci a l'Avinguda de Lleida. També la creació d'un circuit verd entre les fortificacions i les muralles amb un tren turístic. Es posarà en marxa un tren turístic que connectarà el centre de la ciutat en les diferents fortificacions i muralles i en aquest sentit també volem potenciar la interpretació de les avançades de Sant Joan, d'Orleans, de Tenaces, impulsant, per exemple, una ruta per les diferents fortificacions. Jordan ha apuntat que el PAM és un document obert i flexible que permet la incorporació de noves actuacions al llarg del mandat. L'Ajuntament d'Amposta ha donat inici al procés participatiu per tal de crear un Consell d'Infància a la ciutat. El primer pas que s'ha donat des del consistori ha estat fer unes sessions formatives als centres educatius per tal d'explicar a l'alumnat en què consisteix aquest consell. S'espera que abans que acabi l'any es faci un sorteig entre totes les classes i col·legis per saber qui seran els consellers i conselleres que donaran veu a les
peticions que tenen els infants d'Amposta. Cal destacar que és un projecte enmarcat dintre el Pla Local d'Infància i Adolescència, que té una vigència des de 2022 fins al 2027, amb un total de 174 mesures. A més, des del consistori han recordat que és una acció transversal en la que hi participen les regidories de Drets Socials i Ciutadania, Educació i Joventut. Així, el que han fet ha sigut que tots els centres educatius de la ciutat d'Amposta, inclòs Poble Nou, inclòs l'escola concertada i inclòs també, perquè ens agrada molt contemplar la diversitat, el col·legi de l'Àngel de Passa, s'han fet totes aquestes sessions formatives. Avui ja estem aquí al Miquel Granell perquè s'està portant a terme una d'aquestes sessions formatives, que això ha d'acabar derivant en la creació d'un Consell d'Infància abans de final d'any. Llavors, ara estem en la fase d'inici d'aquest procés. En aquest moment s'estan fent les sessions, els tallers a tots els centres educatius d'Amposta i ara estem en la segona sessió. I el que es tracta és, en aquestes sessions, d'aproximar els infants a la ciutat, a com veure la ciutat, com fer propostes i al final també a ser escoltats, i que és un dret que tenen i que tots hem de respectar. Fa un parell d'anys que un edifici de 16 habitatges del carrer de la Rosa de Santa Bàrbara està ocupat. L'únic propietari legal, Marcelí Balcells, va haver d'abandonar casa seva el passat mes de maig, donat que la companyia elèctrica va tallar la llum perquè els ocupes estaven enganxats a la línia general. Els pisos ocupats són propietat de la Sareb. Marcelí Balcells porta temps denunciant la seva situació davant de diversos organismes. La Sareb va posar els pisos a la venda fa un parell d'anys i fins i tot dos famílies van arribar a fer efectiva la paga i senyal per quedar-se'ls, però no van ser a temps. Abans de formalitzar els contractes, la totalitat de pisos foren ocupats. A més, s'ha pogut constatar que les famílies que els ocupen estan pagant lloguers. Quan vaig detectar això, que va ser a mitjà de febrer, vaig trobar aquella mateixa tarda una parella que entraven i preguntaven, diu, aquí es lloguen pisos? Dic, no, aquí no es lloguen pisos. I van dir, diu, no hi ha un marroquí que lloga pisos? Dic, no. És a dir, que ja va començar el negoci en el primer moment. Després, el mateix dia, cap al tard, la primera parella que es va posar en un pis, que sortia, els vaig cridar a veure com és que estaven allí això, i la noia em va explicar que diu, bueno, és que jo venia de Tortosa, he dormit al carrer i em van oferir un pis per 300 euros, diu un noi marroquí de Santa Bàrbara, que segons ella no sap com se dia ni res, i diu, vaig haver d'agafar perquè diu, no vull dormir al carrer. Però sempre dient que hi havia algú que els cobrava això des del primer dia. I al cap d'unes setmanes, un temps, vaig haver l'oportunitat de parlar amb un altre noi, em va dir que també ell havia pagat 1.200 euros. El problema es va accentuar quan la companyia elèctrica va detectar que tots els pisos estaven connectats de manera fraudulenta a la línia general. La decisió llavors va ser tallar el subministrament a tot l'edifici i, en conseqüència, també a l'habitatge de Marcelí. A més, una gran fuita d'aigua podria arribar a ocasionar danys estructurals a l'edifici. I heu d'abandonar el domicili, que és és algo curiós o que ja no sé com dir-li, perquè clar, les persones que ho han ocupat il·legalment estan vivint allí, tenen llum, i jo, que sóc l'ocupant legal, o els baixos, que són del bisbat, que en fa la parròquia, hem hagut d'abandonar els nostres domicilis perquè no tenim llum. Balcells també ha denunciat l'estat de degradació en què està l'edifici degut a comportaments incívics, amb bústies trencades, portes trencades i espais a cel obert. Marcelí ha mogut-se-li terra per arreglar la seva situació amb denúncies contínues i reunions amb la Sareb, amb els serveis socials, l'Ajuntament, amb els advocats. Pel moment, fa 7 mesos que ha hagut de posar-se a viure a casa sa mare. Des d'aquest divendres i durant un mes, comprar a Morella o als establiments adherits a l'associació Asetmico té premi. La Festa del Comerç, organitzada pels Ports Ràdio, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Morella i Asetmico, donava el tret de sortida a la campanya Compra al teu poble. En l'acte també reconeixia el treball i compromís, així com la història o innovació de diferents establiments. Hola, molt bona vesprada a tots.
La campanya Compra el teu poble ha donat el tret de sortida amb el lliurament de premis que anualment atorga Esports Ràdio al comerç. En aquest any la campanya es presenta amb la il·lusió del primer dia, amb un anunci important, com és el que hem aconseguit entre tots arribar als 200 regals. Un rècord que ens omple d'alegria i d'emoció i que, de ben segur, crec que farà de la Festa del Comerç 2023 tot un èxit. En aquesta edició s'ha reconegut en la categoria d'empresa amb història Canyeros Bar pels seus 20 anys donant servei als morellans i morellanes. El premi el recollia Olga Querol, qui ha seguit durant aquests anys el llegat del seu germà Adolfo. Però jo crec que Canyeros sempre ha sigut pues, com una gran llegenda, no? Quasi. Ell va ser el que va fer el bar i pues, claro, tots el coneixien molt i el nom pues, ja diem molt de sí. I, bueno, moltes historietes. En la categoria d'empresa emprenedora rebia el premi William Santos, gerent de la Sastreria, un nou espai gastronòmic que busca la diferenciació i que ha vist la llum recentment. Moltíssimes gràcies i espero que sigui el primer de molts, també. Gràcies. D'altra banda, el Premi Disseny i Innovació se l'emportava el fotògraf David Hill, considerat un dels 10 millors fotògrafs de reportatges de boda del món. Al final som una comarca de 7.000 habitants, és menuda, en pobles molt allunyats entre si, junt de nuclis poblacionals grans. Entonces, o apostem per la qualitat, per fer les coses bé, per aportar un valor afegit, un sello diferenciador, i això, o és difícil, no? Entonces, jo crec que això ho dic jo per la meva empresa, però segurament qualsevol que han premiat avui o qualsevol que l'ho digués, segurament diria algo paregut. Jo crec que al final així sabem fer bé les coses i el que volem és això, no? És fer-les bé, fer-les així i donar un servei per a la gent del poble. Finalment, l'empresari Villarripollès rebia el premi al compromís i dedicació després de 25 anys dedicada al secadero de Todolella. Ha estat molt apoyada per tot l'entorn i dono moltes gràcies a tots els que han estat tots aquests anys allà apoyant-me. La Festa del Comerç finalitzava a la llotja de l'Ajuntament de Morella amb un sorteig de productes i un tarder on també s'oferia una degustació de productes de proximitat. La colla Diabmonis de la Ràpita guanya el segon concurs d'enceses de Morella. L'espectacular espectacle aeri que va oferir i el gran terratrèmol final van fer que els rapitencs quedaren en primera posició. L'encesa comptava amb la participació de 8 colles i més de 200 dimonis del País Valencià, Catalunya, Aragó i el País Basc. Tots ells convidats especialment per a la novena trobada de dimonis de Morella, que un any més ha estat tot un èxit. En aquesta edició han participat la colla de dimonis de la Plana de Castelló, Fotem-li Foc, d'Alcanar, Diabmonis de la Ràpita, Os Diables d'Huerva, de Saragossa, de Bilbao, de Vizcaya i Santiagoco de Brauc d'Irun. A més, també es comptava amb els dimonis de Morella com a anfitrions i per primer cop amb la colla Socarrats de Campanar de València. Els actes començaven ja al matí amb un taller de pirotècnia i bocanades. No obstant això, el moment més esperat arribava al vespre amb el correfoc des de Sant Miquel fins al Pla dels Estudis, on tenia lloc el concurs d'enceses. Sorita serà l'anfitriona de la 45a edició de l'Aplec dels Ports i ho farà al costat de Palanques, un poble que no ha estat mai a la roda de l'Aplec, però que ja l'any 2014 es va implicar en l'organització de la festa comarcal a Sorita. Per aquest motiu, aquest cap de setmana, Palanques ha acollit el primer proaplec en el qual es desvetllava el lema d'enguany. La 45a edició de l'Aplec dels Ports comença a caminar i ho fa amb lema propi. Aquest dissabte a Palanques s'ha celebrat la primera festa proaplec en la que s'ha donat a conèixer el lema d'enguany. Unida la gent, continua la corrent. Amb aquest, l'organització vol mostrar la realitat de Palanques i també de Sorita, els quals s'han unit per a poder organitzar la festa comarcal. I al final el que vam intentar fer el lema és buscar algo que tinguera sentit de la unió dels dos pobles i al final, després de diverses eleccions, diverses propostes, també vam ficar
tipo unes caixes als pobles al bar de Palanques i al de Sorita, a pagar a propostes, i a part alguns cartells, per exemple el Bureu vam ficar perquè la gent deixaria propostes, a Moria com vam fer el voluntariat també, i d'ahir hem anat traient idees i al final s'ha quedat un lema que creiem que ens representa bastant este any. Un dia especial per a Palanques, ja que mai havia format part de la roda de l'Aplec i per tant no havia acollit cap proàplec. Vam decidir fer-lo així al principi, el primer, ja que a Palanques mai s'havia fet una proàplec perquè no estava dins de la roda de l'Aplec, i vam dir, va, ja que és novetat, tirem que van a Palanques, que sempre a la gent potser li fa més comboi. Se'ls va comentar i això, també vam tindre que demanar diversos permisos a l'hora de fer accessible el pàrquing i tot això, perquè claro, els pàrquings i això que tenim al poble no donaven per abarcar tanta gent, i ho vam accedir i tot, i en general la resposta ha sigut prou bona. Per aquest primer Proàplec s'ha organitzat tota una programació completa amb activitats per a gent de totes les edats, des d'una caminada fins als jocs infantils i un sopar on han assistit més de 200 veïns i veïnes de la comarca. Tampoc va faltar la música en directe de la mà de Col·lectiu Estafa, Essència i d'Hormigón Armado. I aquest cap de setmana s'ha celebrat a Gandesa la Festa del Vi. Per allà han passat més de 10.000 persones i s'han servit 14.000 degustacions, una mostra de primer nivell per al sector i els aficionats al vi. La 36a edició de la Festa del Vi de Gandesa, consolidada ja com a trobada de primer nivell per al sector i els aficionats al món del vi, ha estat tot un èxit de participació. Segons les primeres estimacions, han passat per la festa més de 10.000 persones i s'han servit fins a 14.000 degustacions. Podem parlar de que assolirem més de 10.000 visitants a la Festa del Vi i segurament que passarem i arribarem als 14.000 degustacions. Podem dir que és una festa més que consolidada, que és un èxit, que és un referent a nivell de Terres de l'Ebre i també de Catalunya, un referent al mes de novembre del món del vi. També cal destacar l'èxit que ha tingut totes les propostes enoturístiques, les visites que ha vingut als cellers, els cellers han obrit les portes, ha vingut moltes activitats i també han tingut aquest espai àgora per promocionar els seus vins i promocionar les seves activitats. L'eix central de la festa ha estat la mostra de vins amb DO Terra Alta, que un any més ha estat instal·lada a la Rambla de la Democràcia i que enguany comptava amb la participació de 24 cellers emparats sota la DO Terra Alta. Divendres a la nit va tindre lloc la 16a edició de la Nit de les Garnatxes Blanques, una trobada que s'ha convertit ja en un clàssic de la festa i on les garnatxes blanques de la DO Terra Alta són les protagonistes absolutes. Un altre dels plats forts de la festa ha estat el dinar popular de la Clotxa, que va tindre lloc este diumenge. Canvien les necessitats, però perduren els costums. El Matarranya conserva tres fires històriques i que tenen 7 segles d'història. Una d'elles és la Fira de Mont-roig, que, tot i que fa escasses 3 dècades, va ser rebatejada com a Fira de l'Alimentació i l'Artesania, conserva l'essència del segle XIV. Este cap de setmana pràcticament no se podia caminar pels carrers de Mont-roig, i és que un any més s'ha tornat la Fira de l'Alimentació i l'Artesania, una fira que té molts segles d'història, en uns dies que estan marcats en roig al calendari de la població, però també per a molts veïns de municipis de la contornada. Abans era tot perquè era el punt on se venien els animals i se compraven, era molt important en tot el que era ganaderia. I ara sí que és una d'aquestes festes que s'ha mantingut i que qualsevol veí de Mont-roig, visca aquí o fora, és una data que no se perd ningú. La fira està bé dividida en diferents espais perfectament delimitats. Sempre al centre del poble, l'Ajuntament, la Lonja, que és un lloc, allà sempre està l'alimentació, se fa allà també el tall de pernil, així està més el tema d'artesania, i pel voltant en les carres del costat hi ha tendes més variades de roba i de joguets i més de fira general. Una fira que també ha servit per a visibilitzar professions històriques, com ara la del picapedrer, ofici que a poc s'està perdent. Ne quedem molt pocs i no hi ha un relleu generacional. O sigui, els pocs que queden també van cap a la vora dels 50, 50 i tants, i arribarà un moment que ens retirarem, bueno, no sé si ens acabarem de retirar mai, perquè com és passional, no?, aquest ofici. Doncs, fins que les forces aguanten, seguirem treballant i creant coses. A l'edició d'enguany s'han incorporat noves activitats, com ara un espai de joc per als xiquets i un concurs de morra.
no teníamos muy claro cuántas personas vendrían. Yo hacía una previsión de unos 16, de unas 16 parejas, y al final se inscribieron 26, que está muy bien. Vino gente de Valderrobres, gente de Torrecilla, y después la gente de Monreo que juega habitualmente. Incluso gente que no juega, que aprovechó estar aquí en la feria para poder jugar. Con lo cual, muy bien, muy satisfechos por la acogida, sobre todo, y las ganas de hacer morra. Entre les diferents propostes i activitats de la Fira d'enguany, trobem activitats culturals o l'actuació de la renascuda xaranga de Montroig, dit i fet. En el repàs de marcadors aquest dilluns, destaquem que a la tercera federació la Rapitenca segueix cobert després de perdre contra l'Hospitalet 0-2 en un partit marcat per la polèmica arbitral. D'altra banda, la primera catalana, el Tortosa Ebre, va perdre 1-0 contra el Prat B i l'Ascó va empatar a 0 al Camp de Sant Just. La Rapitenca, cue de la tercera federació, va perdre contra l'Hospitalet 0-2 en un partit marcat per la nefasta actuació arbitral. A la primera part, la Rapitenca va gaudir de fins a 5 oportunitats, però no en va poder transformar cap. L'Hospitalet, al minut 13, se va avançar mitjançant Òscar Gómez. Posteriorment, la Rapitenca va reclamar un penal sobre Patxo i un fora de joc d'Adam quan es va quedar sol davant del porter visitant. Els ebrencs també van reclamar una pena màxima quan Aliaga va passar la pilota a un defensor de l'Hospitalet que no s'havia assabentat que l'esfèric estava en joc i va tocar la pilota amb la mà. A la segona meitat, la Rapitenca va acusar l'esforç dels primers 45 minuts i només va tenir dues arribades d'Airam i Patxo. Al 73, l'Hospitalet va establir el definitiu 0-2, obra de Joel, i va deixar vist per a sentència al maig. Patxo, jugador de la Rapitenca, es referia al partit. Y al final, pues bueno, como se sabía que tenían buenos jugadores y bueno, han aprovechado las ocasiones que tuvieron. Creo que a mi parecer el partido estaba igualado. Bueno, lo que te digo, en esta categoría, pues bueno, cuando tienes una oportunidad y aprovechas, pues ese te condiciona mucho. D'altra banda, a la primera catalana, l'Escó va empatar a 0 al camp del Sant Just i el Tortosa Ebre va perdre de manera injusta el seu partit al camp del Prat B per 1-0. I en futbol sala parlem de la derrota del Servigroup Peníscola davant l'Inter Movistar. Partit que deixa els de la Ciutat en la Mar en sèptima posició amb 14 punts, 9 punts sobre Rivera, equip que marca la zona del descens. El Servigroup Peníscola va caure aquest dissabte en el Juan Vizcarro contra Movistar Inter, trencant així la seva ratxa de 3 jornades seguides sense perdre. Els de Santi i Valladares es van trobar amb un rival molt sòlid i solvent de cara a porteria que gairebé no va donar opció als peniscolans. L'equip del Baix Maestrat ho va intentar, però sense encert davant d'un Jesús Herrero molt inspirat i que va estar prop de deixar la porteria a 0. Jornada negativa per al Peníscola, que a més de la derrota va perdre a Gus per lesió i a Elias per una sanció amb una roja directa en els últims minuts del partit. El duel hauria pogut seguir un altre camí si els peniscolans haguessin aprofitat les seues ocasions des de l'inici amb el 0-0 en el marcador, però Herrero va demostrar per què és un dels millors porters. Movistar Inter també s'hauria pogut avançar al minut 2, però el remat de Fitz se'n va anar al pal. Els madrilenys van acabar avançant-se en el marcador després d'una jugada d'estratègia en un córner. Raúl Gómez, del Peníscola, marcava el 0-1 de cap en el seu primer partit al Juan Vizcarro després de la seva sortida del club en 2020. El Peníscola ho va continuar intentant amb major possessió que el rival, però minuts després arribava el 0-2, obra de l'altre exjugador de l'equip peníscolà, Raya, l'internacional espanyol, marcava superant a Mati Estarna després d'una bona combinació d'equip. Els interistes van acabar millor la primera part i van estar a prop de marcar el tercer abans del descans. Després del pas per vestuaris, el Peníscola va desaprofitar una ocasió clau que hagués pogut fer possible l'1-2, però Herrero va parar un mà a mà a Paniagua. Poc després, Inter deixava el partit molt encarrilat amb el 0-3 de Drapkowski, que la va enviar a l'esquadra fent impossible la intervenció d'Estarna. El gol va suposar un colp dur per al Peníscola, al que li costava tindre fluïdesa en el joc d'atac. A falta de 10 minuts, Santi Valladares va apostar per intentar canviar la dinàmica del partit, però les ocasions peniscolanes les desbaratava una vegada i una altra Jesús Herrero. La sentència va arribar en el 34, quan Raya va recuperar la pilota i va signar el 0-4 a porteria buida. L'Inter va ampliar diferències poc després amb un penal de Terry. La pena màxima arribava
després d'un mà d'Elias dins de l'àrea per evitar el gol que suposava l'expulsió del sevillà amb roja directa. El Peníscola no va poder marcar el gol de l'honor fins al 38, després de diverses ocasions clares. Sancho marcava l'1-5 definitiu. La derrota deixa els de la ciutat en el mar en sèptima posició amb 14 punts. El pròxim encontre serà aquest dimecres en el Juan Vizcarro amb la visita del vigent campió d'Europa, Palma Futsal, partit avançat de la jornada 14. I l'handbol Amposta segueix liderant la competició amb el resultat del 37-14 contra el Martorell. Les del Montsià van poder emportar-se la victòria, tot i no oferir la seva millor versió. El sènior femení de l'handbol Amposta va guanyar un Martorell amb pocs efectius per 37-14 en la novena jornada de la Lliga Catalana i segueix liderant la categoria. Tot i la diferència al marcador, les ampostines no van donar la seva millor versió, mostrant falta de ritme a la primera meitat i poc encert de cara a porta a la segona part. Al descans es va arribar amb el resultat de 18-11 i a la represa se va imposar la lògica, amb un parcial de 19-3 per a les del Montsià. Cal destacar a Micaela Nasso i a Ainhoa Cavaller amb 11 i 8 gols respectivament, com també a Marta Gálvez, que només va encaixar 3 gols en 30 minuts. Al final del partit, Joan Curto, tècnic de l'Amposta, valorava la confrontació. Nosaltres no hem estat encertats de cara a porta, hem estat molt, molt malament en aquest aspecte i crec que hem estat ens hem adaptat al seu ritme, ens feia falta una marxa més i no podem sortir, tot i el resultat, no podem sortir contents avui d'aquí. Diumenge vinent, l'Amposta es desplaçarà a Sant Antoni de Vilamajor per disputar, a partir de les 7:15, la desena jornada de Lliga davant el Vilamajor, en un partit que es preveu complicat. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sènia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 6 de novembre. Que tinguin una molt bona nit.